Diputats, diputades, reprenem la sessió. Gràcies per ser aquí. Comencem el 19è punt de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre la cultura popular, presentada pel grup parlamentari de Junts per Catalunya, i per exposar-la té la paraula el senyor Francesc Ten Costa. Gràcies, presidenta. Molt bona tarda, diputades i diputats. Directora general, bona tarda. La voluntat de la interpel·lació i de la moció que hem fet junts era justament portar en l'hemicicle, en seu parlamentària, la cultura popular per poder-ne parlar, debatre, per acompanyar el sector, per fer-nos ressò una mica d'aquelles coses que ens anunciaven des de fa massa temps que no acabaven de funcionar, per superar les dificultats, per poder parlar dels ajuts i subvencions amb el sector i poder aquí treballar tota aquesta qüestió. La veritat és que estem contents des de Junts perquè com a cadena de transmissió del sector també hem notat molt bona sintonia amb tots els grups parlamentaris, gairebé, perquè hi ha hagut moltes esmenes, hem fet molt treball transaccional i hem sigut també molt atents en allò que ens deia el Departament i el Govern de cara que les millores siguin efectives, siguin reals, es puguin dur a terme i siguin més o menys acceptades també per al mateix govern, perquè el nostre objectiu és ajudar a que la cultura popular tingui un horitzó més fàcil i pugui superar les dificultats que estem. Parlem en aquesta moció dels terminis dels ajuts, de les dates, dels períodes, de les convocatòries, de les justificacions que s'han de fer, que puguin ser més fàcils, més ben portades. Portem sobre la taula que ens prodiguem més a l'hora de fer o que el govern pugui treballar més amb el sector de la cultura popular el que són subvencions biennals. Ja s'està fent en altres departaments, s'està fent al Departament de Cultura, la mateixa consellera ens ho deia la setmana passada, doncs em sembla que en el món de la cultura popular això és una eina molt útil, especialment per a aquestes entitats sòlides que any rere any estan fent això. Davant la dificultat de tenir un contracte programa, un plurianual o un conveni, mínimament, em sembla que convocatòries biennals és el que els pertoca. Parlem aquí també de creixement pressupostari pel que fa a cultura popular. Si tenim en compte l'abast territorial, la quantitat de gent que la practica, els pressupostos, que segur que el govern diu que són millors, doncs encara creiem que han de ser, tenint en compte això, l'abast territorial i la quantitat de gent, encara ho haurien de ser molt més. Hem posat sobre la taula també que calen subvencions específiques per a aquelles entitats ja declarades UNESCO que necessiten i han de fer és salvaguardar el seu patrimoni declarat. I hem posat sobre la taula que cal treballar més bé, més ben acompanyat, amb més eficiència i amb més celeritat, tot aquell patrimoni que vol ser declarat UNESCO. Nosaltres hem agafat de focus la rumba catalana i la sardana, però ens sembla que són dos exemples claríssims que cal més acompanyament, més gestió eficaç per avançar en tot això. Posem sobre la taula també que cal millorar el suport, l'acompanyament i la representació del que significa la cultura popular des del punt de vista del mateix departament. I després hem parlat també de cultura i educació, que n'hem parlat moltes vegades, però que la mirada s'acosti també a cultura popular. Els programes que arrel de la feina del Conca hi ha de programa de les arts i la cultura a l'educació, ens sembla que han de ser la cultura popular, és un bon instrument aquest per portar cultura popular a les escoles i als instituts. També la moció parla de mitjans de comunicació. Em sembla que és necessari, jo ho vaig fer en la interpel·lació, que la mirada de la corporació del 3CAT
pel que fa a cultura popular, ha de ser més moderna, més actual, més compromesa, se l'ha de creure més bé i hem de créixer en espais de divulgació de la cultura popular, de tots tipus. I finalment ens agrada com ha quedat també l'esmena que hem treballat amb govern pel que fa a les crides de cultura popular que el mateix departament genera. Que hi hagi accés, preveure possibles crides específiques per cultura popular, em sembla que és un primer pas, i que s'accepti que això s'ha de treballar i ha d'augmentar i hi ha possibilitats per treballar pel que fa a les crides, ens sembla que també. No voldria acabar sense esmentar el bon tracte que hem tingut amb els diputats corresponents d'Esquerra, de Comuns, de la CUP i del PSC. Em sembla que l'objectiu el tenim mínimament acomplert de poder parlar de cultura popular i també hi ha una part en la qual nosaltres som reiteratius, tossuts, i ens el creiem així, que és tota una moció sobre la part legislativa que fa referència a la cultura popular. Malauradament, amb això, el govern no ens n'estem sortint. No tenim la llei de patrimoni cultural, ni la tindrem, malauradament. No tenim la llei d'accés a la cultura o de drets culturals, en la qual seria molt important que hi hagués reconèixer que la cultura popular és el gran camí d'entrada de molta gent a la cultura, i no la tindrem. I quan érem a govern vam apostar per separar la llei del patrimoni immaterial de la del material, i a mig camí hem trobat que l'associacionisme ha sortit d'aquesta proposta de llei immaterial. Nosaltres això no ho veiem factible, ens sembla que no és la manera. Creiem que hem de defensar l'objecte immaterial, però també allà d'on brolla, i això ens singularitza, i en aquest sentit defensarem la llei del patrimoni immaterial i associacionisme. Moltes gràcies. Després parlarem de les esmenes. Té la paraula per defensar les esmenes presentades per part del grup parlamentari del Partit Socialista Units per Avançar, la senyora Rocío García Pérez. Gràcies, presidenta. Bona tarda, directora general, diputades, diputats. En primer lloc, volem agrair poder debatre aquesta moció per donar-nos l'oportunitat de parlar d'associacionisme, de cultura popular i tradicional, i aprofitar també per agrair a les milers d'entitats i a les juntes directives, sòcies, socis, per la seva implicació, compromís personal i valuosa tasca per mantenir viva la flama de la cultura. Són gent incansable i disposades sempre a obrir els ateneus, a encendre els llums a les sales dels teatres, a organitzar trobades, activitats, posar cadires a les places, fer cercaviles, actuacions a les festes majors. Sense aquesta estima per la cultura, Catalunya no seria el que és. Gràcies a elles feu una important tasca de servei públic. Des del grup de Socialistes Units per Avançar donem molt valor al calendari festiu, a l'agenda cultural del territori, a les activitats, fires, festivals, d'arreu, que els caps de setmana molt sovint omplen de cultura al país. La cultura popular és sovint la primera porta d'entrada a la cultura, a la participació, a la gestió cultural, alhora que desperta vocacions artístiques en joves, infants, iniciant-se així el primer tast amb la cultura amateur i després molts passen a la professional. Les entitats són intergeneracionals, acullen a famílies senceres i amb elles s'aprèn el sentit del voluntariat, alhora que es forma com a públic des de ben petits als infants i també podem ser-ho al llarg de la vida. La cultura popular genera, doncs, relacions d'amistat, de veïnatge, forja vincles, genera cohesió social als territoris, creant vida als pobles, a les viles, a les ciutats i fent de motor econòmic, també comercial i turístic. I amb aquesta moció creiem que hem pogut arribar a consensos, com deia el diputat Ten, i si així s'aprova,
creiem que tenim peticions històriques, algunes reclamacions de les associacions culturals, també mesures per reduir la burocràcia administrativa del Departament de Cultura per la tramitació dels ajuts, millorar les convocatòries de les subvencions, ajudar les juntes directives i a les entitats massa sovint ofegades econòmicament per la demora i els retards de les resolucions de les subvencions i enfortim tota la cultura popular i el gran patrimoni que tenim al nostre país. Ens agradaria dir també que les nostres propostes i esmenes han estat i són constructives, han volgut ser útils i sobretot útils al gran teixit associatiu popular de Catalunya, com per exemple ens reiterem en avançar cap al 2% en cultura en el pressupost del 24, que ja se situa per enguany en un 19%. Volem que les entitats també tinguin més suport cap als ajuts que té el Departament de Cultura i per això pensem que aquest pressupost del 24, aquesta proposta de pressupost, és molt positiva. També que s'obrin noves línies perquè puguin participar col·lectius, per fer de mecenatge o micromecenatge d'activitats culturals. I bé, crec que tots els grups més o menys parlem amb les entitats, l'ens d'associacionisme cultural ens feia arribar als grups diferents propostes, nosaltres les hem recollit també amb l'acord de pressupostos amb el govern i també volem agrair a la Federació d'Ateneus de Catalunya, aquests 200 ateneus associats, el seu importantíssim paper a la història del moviment cultural popular català des de finals del segle XX fins als nostres dies. També, i justament per això, per aquestes necessitats, creiem que cal que el govern impulsi un nou pla d'equipaments culturals que concerti, planifiqui i dialogui amb els ateneus, amb el món local, també amb els grans equipaments nacionals per coordinar-se amb els municipals i que es facin les inversions necessàries per recuperar, rehabilitar i posar al dia teatres, sales polivalents i també ajudar les entitats. Per al grup parlamentari de Socialistes Units per Avançar, recolzar la cultura popular i a les associacions és una prioritat. I així ho vam demostrar donant suport al pressupost del govern del 23 i també ho fem donant suport al pressupost del 24. Incrementarà la inversió en cultura i també en la Direcció General d'Associacionisme i Cultura Popular en un 12%, arribant als 14,3 milions d'euros. És evident que tot el que avui aprovarem pot quedar en no res si no s'aproven aquests pressupostos i creiem que la cultura i el món associatiu s'ho mereix. I per acabar, i no menys important, per enfortir la cultura cal, com deia el diputat Ten, que renovem normes, lleis, no arribarem a temps, és una llàstima. Nosaltres reiterem la necessitat que Catalunya tingui una nova llei de patrimoni cultural, que aquesta sigui integral, que incorpori el patrimoni immaterial i també, evidentment, que defensem una llei de drets culturals i d'accés a la cultura. Moltíssimes gràcies. Per part del grup parlamentari d'en Comú Podem, té la paraula el senyor Enric Bárcenas Roig. Gràcies, presidenta, diputades i diputats. Agraïm la possibilitat de poder parlar de cultura popular gràcies a aquesta moció i que aquests acords, malgrat tot, també som conscients que sovint tenen poca curta volada, no arriben després a materialitzar-se amb allò que tots estem d'acord aquí. Per tant, conjurem-nos perquè aquest cop sigui quelcom més que una constatació que estem d'acord i de la bona voluntat. En qualsevol cas, la riquesa cultural del nostre país avui està sostinguda per un ampli moviment associatiu de la cultura popular i tradicional. I és un activisme cultural que ha estat imprescindible per preservar el patrimoni, tant immaterial com dels béns relacionats amb la nostra tradició. I aquesta funció social de l'associacionisme mai s'ha correspost, això s'ha de dir, amb el suport necessari per part de l'administració. De fet, una de les problemàtiques més rellevants és la difícil relació que amb les administracions, especialment la Generalitat, per les dificultats burocràtiques que comporten les subvencions quan n'hi ha hagut, que no sempre ha estat. Per tant, sobretot per entitats i associacions que ja són molt es van molt amb el voluntariat,
tota la qüestió administrativa és difícil. I per altra banda no hem de menystenir tampoc el paper i l'esforç dels ajuntaments per acompanyar aquesta conservació de les seves pròpies i el suport de les seves pròpies entitats culturals. I això el que demostra és que hi ha una base molt local d'aquest associacionisme cultural al voltant de la cultura popular. Per tant, el repte del finançament de la cultura popular i la viabilitat econòmica d'aquest associacionisme segueix sent un tema central que porta anys sobre la taula. I en aquest sentit, la proposta de destinar un 2% dels recursos del departament ens sembla important. És un avançament i tant de bo sigui un compromís que després governi qui governi en els anys propers pugui seguir dempeus. L'altre gran repte que s'apunta és el del relleu generacional dins de la cultura popular i que significa tant un fet transcendental per la supervivència de l'activitat com també una oportunitat. De fet, som molt conscients que les entitats de cultura popular fan una funció social també, d'acompanyament, d'introducció a la cultura de tots els pobles i ciutats de Catalunya i, a més, no només és una oportunitat de relleu generacional, sinó també de vincle intergeneracional i d'inclusió de la diversitat. Fan una gran funció social i aquesta també ha de ser reconeguda. Més enllà, que també és important, de la transmissió i la pervivència de la cultura. I per una altra part, nosaltres estem molt d'acord també amb el punt que hi hagi una diagnosi. Aquesta diagnosi, però, ha de ser de dades, diguéssim, objectives, però també de la pròpia experiència de les entitats, que porten molts anys batallant i a peu de carrer i que segurament dades no en tenen tantes, però tenen un coneixement molt de primera mà, molt qualitatiu, que haurà d'integrar aquesta diagnosi que es demanava. I bé, evidentment, parlava de la funció social, això ha d'anar de la mà de la llei de foment del desplegament de la llei de foment de l'associacionisme, També hem de fer, però, un petit retret. Un és que no tenim la llei de patrimoni cultural, malgrat 3 anys de legislatura que tenim. Anem tard i ens falta també el que no s'hagi presentat. I per últim, estem molt d'acord amb la sardana i la rumba catalana com a part per presentar-la a la UNESCO amb el seu reconeixement i per tant aquí ens trobaran també. L'altre dia parlava també del garrotín que s'ha demanat que sigui reconegut, doncs anem recuperant tot aquest patrimoni. En qualsevol cas, i per acabar, agrair, sí, fem un apunt, agraint tot a Junts i al diputat el seu esforç per incorporar totes les esmenes, de la importància de la cultura popular també integrar-la en el circuit educatiu des de ben petits, en les extraescolars i en el lleure. Té una gran presència durant el curs i és un element important també de cultiu de tot aquest associacionisme. Nosaltres estem, per tant, d'acord amb totes les esmenes, també el que han presentat tots els altres diputats i grups, i donarem suport, per suposat, a tota la moció. Així que moltes gràcies. Per part del grup parlamentari de la CUP, Nou Cicle per Guanyar, té la paraula la senyora Laura Vega. Bona tarda. En primer lloc, volem agrair que avui se li doni l'espai que es mereix aquest ple a la cultura popular, a la cultura del poble català, i a més sabent que s'han presentat totes esmenes que han sigut acceptades i que això avançarà. També sabent-nos greus i lamentant que encara no podem tenir aquesta llei de patrimoni immaterial, però sabent que seguirà avançant en aquest sentit, amb la lògica que ha ajuntat, diguem, aquests grups que, enfront d'altres que mai no estan fent la labor, diguem, posen al centre la cultura. Perquè ens sabem que, com deia Galeano, quan es parla d'allò popular, se'ns diu que no parlim idiomes, sinó dialectes, que no fem art, sinó artesania, que no fem cultura, sinó folklore, i que no som éssers humans, sinó recursos humans. La cultura popular és l'expressió artística en una determinada forma de concebre el món i la vida. Mentre la cultura a la que es vol atorgar un estatus neutral és massa sovint la cultura que aparta la mirada de la vida de la majoria, la cultura popular és el veritable sentit comú d'un poble que fa el pas del jo al nosaltres, que canta i dansa la seva història,
que intenta tocar el cel amb els castells, que celebra al voltant de les fogueres de Sant Joan i dibuixa els països catalans i que construeix els seus casals i ateneus on aprèn, s'organitza i on les mans després de treballar escriuen versos, com si anessis lluny tan lluny que no et sabés, tampoc ningú et sabria el meu destí, perquè la bellesa no és patrimoni d'uns pocs, per molt que hi hagi alguns que sempre s'empenyen que sigui així. La cultura popular és del poble i per al poble. A vegades és grollera i malparlada, com els versos dels diables, que és com l'humor àcid contra els que manen, que ens fa més portable el dia a dia. D'altres és suau i tendre, com una carícia als que estimem, com els cigalons de Canal del Pont d'Arcalís i del molt enyorat Jordi Fàbregas. Altres vegades és riallera, dels altres i d'un mateix, enredant per aquí i enredant per allà, com el mig amic del Paret. El que és sempre, sempre, és una forma d'aixecar la veu, malgrat la duresa dels dies, com a Mallorca o com al País Valencià, on el camp de batre i la nostra llengua s'aniran a salsa contra els hereus del muera la intel·ligència i viva la muerte, que per desgràcia encara també habiten al nostre Parlament. Ara bé, aquí i ara ens hem de preguntar quins són els perills per a la nostra cultura popular. És obvi que la nostra cultura no només s'enfronta a un estat i unes elits que la volen reduir del folklore i l'ús domèstic. També hem de tenir en compte que la globalització amenaça amb la dissolució de totes les diferències culturals i ens porta cap a una homogeneïtzació que és absolutament empobridora. Hem d'entendre que el retrocés del català no és un fet aïllat que puguem comprendre sense tenir en compte també aquests processos. Com a catalans, sols ens podem defensar d'aquests perills no caient en una visió elitista i empobridora de la cultura. Sols podem respondre als reptes que se'ns presenten partint d'una cultura popular viva. La UNESCO, de fet, defineix com el patrimoni cultural immaterial el patrimoni viu. I aquesta paraula, vida, ha de ser la brúixola per a la defensa i l'expansió de la cultura popular catalana. Per això, benvinguda la Rosalia cantant una rumba com milionària, benvinguts Faixa i Titana posant una base tecno al camp de batre, benvingut Pau Alabajos cantant a Ovidi, benvingut Fetus versionant a Jaume Arnella, benvinguts festivals com el Rurifolcum que tracen complicitats recuperant les nostres arrels i benvingut tothom que la manté viva. Però de la contraposició en viva hem d'entendre la cultura morta, la cultura estàtica, i per tant també poden amenaçar la nostra cultura popular aquells que la volen fer com si fos un museu. Un museu on les peces queden aïllades del públic, un museu on el poble entra i surt, però res no canvia perquè la cultura ja exposada ja no li pertany. Rebutgem així un concepte de cultura entesa tant des de lo folclòric com una cosa petrificada, com una essència que no sap d'on ve i que no té on anar. Amb això volem dir que la cultura nostra és tan preciosa perquè no estava a una vitrina, sinó als carrers i a les places, als camps i a les ciutats, impregnant-se del que allà passava. Que és preciosa perquè és bruta de les ditades d'un poble, perquè no és una cultura popular neta i polida vestida de diumenge. Això seria una contradicció en si mateixa. I tot això ho diem perquè volem recordar aquells falsos patriotes que en nom de la nostra bandera intenten atiar uns contra altres i que, com ens va explicar el Segarra, precisament els maulets, aquells combatents antiborbònics que van morir defensant Barcelona el 1714, enterrats al fossat de les Moreres, on diu que no s'enterra cap traïdor, prenen el nom d'un terme àrab que significa aliats, agermanats, selves alliberats, amos de si mateixos. Amb això ens referim a que hi ha molts components del que avui tots considerem cultura popular catalana, com seria l'exemple de la rumba que es menciona en aquesta moció i que volem agrair, que provenen de les síntesi entre herències populars dels que van venir i dels que ja hi eren, del poble que és un i un centenar alhora. Per això, reconèixer i promocionar la rumba com a cultura viva del país és recordar-nos que la rumba és una expressió nostra i, per tant, catalana. Per això, reconèixer i promocionar la cultura popular és saber-la eterna i canviant, com el poble i com nosaltres. És saber que en aquesta primera persona del plural és on ens juguem el futur de la cultura i del país i que a casa nostra, on es ballen gitanes, jotes i rumbes, el nosaltres que construirem serà tan enorme com els reptes que tenim davant i com els enemics que volen la cultura morta. Moltes gràcies. Per part del grup parlamentari d'Esquerra Republicana té la paraula el senyor Juli Fernández d'Olivares. Moltes gràcies, presidenta, diputats, diputades, directora general. Bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies, diputat Ten, per la feina que hem pogut fer conjuntament i també a la resta de diputats i diputades de la Comissió de Cultura, perquè crec que aquesta moció el que podem dir de forma global és que hem sigut capaços de trobar els punts en els que estem d'acord. El senyor Ten ho explicava, hem pogut transaccionar moltes esmenes, en el nostre cas 8, en una moció de 14 punts. Per tant, crec que la voluntat tant dels proposants com de la resta de grups i també la nostra, tenint la responsabilitat del govern, diu molt
de que tots i totes entenem la cultura popular com un element essencial de la nostra societat. I que, per tant, trobar aquests elements en els quals podem millorar sempre és bo. Nosaltres, els republicans i les republicanes, estem disposats sempre a millorar. És més, sempre que tenim responsabilitats de govern, el que intentem és fer-ho millor que els que ens han precedit, siguin del nostre partit o d'un altre partit. I jo crec que en l'àmbit de la cultura i en l'àmbit de la cultura popular hem pogut tenir la capacitat d'anar avançant en qüestions que ens fan estar una mica millor del que estàvem fa uns anys. I això també és bo poder-ho reconèixer i que ens ho puguem reconèixer tots i totes plegades. Ho podem veure, per exemple, en algunes qüestions que planteja la moció i que el senyor Ten plantejava al voltant de festes reconegudes com a patrimoni immaterial o de fets culturals de cultura popular reconeguts com a patrimoni immaterial que disposen a dia d'avui de partides nominatives als pressupostos de la Generalitat, com pot ser la Patum de Berga o com pot ser el Mont Casteller, segur que podem millorar, segur que podem avançar i, per tant, som capaços de construir punts en comú. També ho podem fer, com hem anat fent durant tots aquests anys, durant aquests darrers 3 anys, al voltant del compromís amb recursos amb la cultura del nostre país. El compromís amb recursos amb la cultura del nostre país, perseguint aquest horitzó compartit per una gran majoria del 2% cultural, passant de l'1,1% en els pressupostos del 2021 a l'1,5% el darrer pressupost aprovat i en la proposta de pressupostos de l'any 24, presentada ja en aquest Parlament, amb una proposta de l'1,7%, 566 milions d'euros, i que continua en el pla compartit d'avançar fins al 2%. Per tant, refermar aquests compromisos crec que és bo i que pot aportar al sector cultural aquesta seguretat, però també fer-ho en l'àmbit concret de la cultura popular. I en l'àmbit concret de la cultura popular, si ens posem a mirar els darrers 12 anys, doncs podrem veure que l'any 2011 el pressupost dedicat a cultura popular a Catalunya eren 7 milions d'euros i que l'any 2021 eren 7.445.000 euros. Podríem pensar que en 12 anys, o en aquests 10 anys, la variable ha sigut de mig milió d'euros, però no és així. Va arribar a estar a 4.940.000 euros. Ara, en la proposta de pressupost, en cultura popular, estem en una proposta de 14.352.000 euros. Els acords polítics, les paraules, els consensos polítics són molt importants per compartir horitzons per avançar, però tant o més important és posar recursos a disposició de la cultura popular per tal que puguin fer el millor la seva feina, que puguin tenir el màxim de facilitats i que allò que ens identifica com a catalans i catalanes en l'àmbit cultural al nostre país, però que també ens projecta al món, tingui el màxim de recursos al seu abast. Sempre disposats a millorar i sempre al costat de la cultura popular. Moltíssimes gràcies. A continuació, i per fixar la seva posició, té la paraula per part del grup parlamentari Vox el senyor Manuel Jesús Acosta Elias. Bé, moltes gràcies, presidenta. Senyors diputats, molt bona tarda. Votarem a favor de tots els punts que defensin, fomentin, sense ambages, qualsevol manifestació de la cultura popular com a senyal de respecte
cap als nostres pares, avis, avantpassats, a la tradició i al llegat que hem heretat, i també com a símbol d'identitat catalana i espanyola enfront d'aquesta tendència actual a la globalització que tendeix a homogeneitzar, uniformitzar el pensament, l'art, la cultura, perquè les arrels, quan més pregones siguin, més profundes, molt més i millor sostindran, mantindran l'arbre de la cultura i, en definitiva, de la societat, perquè una societat sense cultura no és societat. Concretem, en el punt 1 d'aquesta moció de Junts, Junts apel·la a la resolució 1112/12 del desembre del 2020, perquè aquesta resolució fixava el 2% del pressupost en cultura que s'hauria d'assolir l'any 2024. Estem en 2024 i el govern d'Esquerra Republicana, amb l'ajut del Partit Socialista, fixa en 1,7% el pressupost en cultura. Per tant, incompleix aquesta resolució, amb la qual cosa estarem a favor d'aquesta part del punt 1. Però, per altra banda, el mateix punt, la mateixa resolució, diu que s'ha de fixar un mínim de 110 euros per habitant en despesa de cultura. Ara mateix estem a l'exercici 2023 en 158 euros per habitant en cultura. Clar, si no modifiquem aquest mínim, com que ja coneixem les bretolades d'aquest govern, doncs compte que correm el risc de retrocedir. Per tant, en això no estem d'acord. A més, tampoc és per llançar coets. No és per llançar coets, per la mitjana europea en despesa cultural per habitant per cultura, habitant per persona, és 220 euros. Bé, sobre incloure l'associacionisme cultural al futur avantprojecte de llei de patrimoni cultural immaterial, que no s'assolirà en aquesta legislatura, evidentment, estem en contra. I estem en contra perquè l'associacionisme és un més dels molts elements que configura que estan en relació al patrimoni immaterial. A més, ja tenim una llei, que és la 2/1993 de foment de la cultura popular i associacionisme cultural. Bé, cal protegir, per altra banda, eficaçment el patrimoni cultural popular. I com es fa això? Doncs ampliant els inventaris, actualitzant-los. Evidentment, estem d'acord amb l'elaboració d'un informe de participació i de la pràctica de la cultura popular i de l'associacionisme, i també estem d'acord amb l'elaboració dels seus pressupostos molt ben desglossats per tenir en compte quina és la realitat, quin és l'estat de la qüestió. Estem a favor de les subvencions? Evidentment, faltaria més. El que sí que no estem d'acord en subvencionar totes aquelles entitats que utilitzen la cultura en fins partidistes, amb fins polítics, com per exemple Plataforma per la Llengua, Acció Cultural del País Valencià o Acció Cultural Balear. Recolzarem, evidentment, el punt de treballar per inscriure en la llista representativa del patrimoni immaterial cultural de la UNESCO, de la sardana i de la rumba. I, finalment, estarem rotundament en contra de la Mancomunitat Cultural, perquè és una entitat que va crear la falsificadora de documents i prevaricadora Laura Borràs l'any 2019, quan era consellera de Cultura de Junts. Per tant, és una mancomunitat cultural inútil, cal suprimir-la per responsabilitat política, perquè dins del Departament de Cultura ja tenim una Direcció General de Patrimoni Cultural amb funcions com aquestes: definir i impulsar polítiques en arxius, museus, patrimoni arquitectònic, arqueològic, paleontològic, documental i les seves infraestructures i xarxes territorials. Per tant, aquestes feines ja les poden desenvolupar, aquestes que Junts vol que faci multiplicant la burocràcia. La Mancomunitat ja les desenvolupa, hauria de desenvolupar-la aquesta Direcció General. I finalment estem d'acord, i és fonamental, en que la cultura popular s'endinsi en l'àmbit de l'educació. Moltes gràcies. Per part del grup parlamentari de Ciutadans, té la paraula la senyora Anna Grau Àrias.
Bona tarda. Nosaltres també votarem a favor de tots els punts d'aquesta moció, que ens sembla una moció amable, insòlitament amable, vist el que se sol veure últimament en aquest hemicicle. Ens sembla una moció útil, ens sembla ben intencionada. Potser hi trobaríem a faltar una miqueta d'ambició, una miqueta més d'ambició. Costa arribar al 2% del pressupost de cultura i que consti que fins i tot el dia que s'hi arribi és molt poqueta cosa, un 2% de cultura, és molt poqueta cosa. Sort encara que a Catalunya sempre hem tingut millor cultura de la que ens mereixem, atesa la feina dels governants i dels polítics, i realment jo diria que el poble català sent passió per la cultura i que això ens ha salvat, diguem-ne, d'això, de no tenir una cultura molt més minsa. M'han agradat les mencions, això del patrimoni immaterial. Per desgràcia, m'ha recordat una trista tarda en aquest Parlament que no es va voler atendre a la petició de les antigues parades d'ocells de les Rambles per obtenir aquest reconeixement, tot i que tenien més de 60.000 signatures. Bé, ja dic que a vegades no és el mateix allò predicar que dar trigo. D'alguna manera la moció, d'una manera molt delicada, molt amable, posa el dit a dues nafres que tenim, una, pocs diners per la cultura, pocs diners per la cultura popular. De fet, clar, de 7 milions en 7 milions i mig no tocarien ni un euro per habitant de Catalunya. Si un hi pensa, s'esgarrifa, però inclús si fem el salt copernicà als 14 milions, no arribaríem a 2 euros per habitant de Catalunya. En fi, aquí ho deixo. Pocs diners, massa burocràcia. De fet, la moció insisteix en que s'ha d'acompanyar les entitats una mica a navegar la burocràcia de la Generalitat. Esperem que això no quedi en una simple declaració d'intencions. I bé, tot el que es faci per reconèixer que la cultura popular ha de ser inclusiva. Aquí s'ha insistit en que la cultura popular catalana és mestissa. Està bé això d'una de cal i una d'arena, o sigui, una per la sardana i una per la rumba catalana, però vaja, em sembla que en realitat la cosa està una miqueta més barrejada. També es podria haver parlat del flamenc. A Catalunya hi ha algun dels millors artistes de flamenc del món. Però vaja, com deia, la moció li trobem a faltar ambició, tenim por que no quedi en res. És veritat que tot això queda condicionat a pressupostos, però miri, per bona fe que no quedi, la votarem a favor a tots els seus punts i pregarem a Nostre Senyor que no quedi en res, que quedi en alguna cosa. Gràcies. Per pronunciar-se sobre les esmenes, té la paraula el senyor Francesc Ten i Costa. Moltes gràcies. De manera telegràfica, senyor Costa, per falsificadors, potser vostè, perquè em sembla que ha tergiversat les funcions de la Mancomunitat Cultural. No deu conèixer ben bé què és. En parla la moció. Creiem que s'ha d'aclarir el paper actiu de la Mancomunitat Cultural i la governança que volem. Ara que tenen més diners, doncs també hi ha algunes coses que no s'han acabat de fer prou bé, que és tenir dades, tenir indicadors, tenir diagnosi, com deia el senyor Bárcena, i incloure-hi també l'experiència, que em sembla que és un matís interessant. Fem aquesta moció amb tota l'ambició del món, senyora Grau, i creiem que això ens permetrà també fer petites millores que el sector agrairà. És una moció que ens parla de les federacions i de facilitar les justificacions, d'eliminar burocràcia. Em sembla que això era un pes, és un neguit per totes les federacions i s'ha de treballar. Insistirem. També insisteixo que l'associacionisme articula el món del patrimoni immaterial. Per tant, en aquest sentit és absolutament fonamental.
Des de la cultura popular es treballa el folklore, però el que no pot ser és que hi hagi una mirada folcloritzada o una folclorització de la cultura popular. En aquest sentit, ens afegim a algunes consideracions que ha fet la CUP sobre el patrimoni viu i el patrimoni territorialment de tots els països catalans, evidentment. No és per cultura que es tombarien aquests pressupostos, senyor Fernández. Són uns bons pressupostos, unes bones xifres. Ja li vaig dir que el projecte, però, no l'acabem de compartir. I només faltaria que amb uns pressupostos tan expansius doncs algunes coses no s'haguessin fet tot això molt bé. Agraeixo a tots els diputats i, com sempre, res més, però també res menys. Moltes gràcies. Acabat el debat, els faig avinent que la votació d'aquesta moció serà aquesta tarda un cop substanciat el